Bona tarda, sóc del Maresme i allà no hi ha cranis. En canvi, sí que hi ha una agricultura molt intensiva. Les explotacions són molt petites, no arriben a una mitjana de 2 hectàrees i el clima permet sembrar estiu i hivern tot l'any. Ja abans de la guerra, recordo que m'expliquen que portaven doncs, trens amb vagons carregats de temps. Llavors hi havia molts cavalls i moltes granges de vaques a dins de la ciutat. Les vaqueries no eren al camp, eren a dins de la ciutat. Mataró, amb 30.000 habitants, en tenia unes 25 o 30. No hi havia, no eren molt grans, no ho podien ser, hi havia espai. Però això feia que, no, que hi hagués un dèficit importantíssim de matèria orgànica, i aquells anys eren els de les macropotentes, les patates primerenques, que s'havien anat a la terra, i per collir patates primerenques s'havia de posar molt de temps. Normalment era temps de cavall que s'importava de fora de la comarca. Després, quan va arribar la transició política, el primer ajuntament democràtic va plantejar, va proposar, ens va informar, és a dir, perquè la decisió, com sempre, ja la tenia presa, de fer una gran planta de que hi fessin cap totes les escombraries d'una ciutat que ja tenia 100.000 habitants, més els pobles del voltant, i tot i que en aquella època no es feia, tampoc es fa, ben fet, però no es feia la política selectiva, ni se'n parlava, i la brossa es barrejava tota, doncs allà triar-ho i amb la matèria orgànica fer compost. Nosaltres vam dir que la idea era bona, i que els pagesos que hi havia aleshores al Maresme la podíem absorbir tota de sobres, no? Sempre i quan no es passessin amb el preu. Ja els vam dir que no volíem que ens la regalessin, perquè el temps teníem acostumats a pagar-lo. Per tant, aquest compost el faríem, va, tot plegat. Es va fer tot mal fet. Algú pot dir que hi havia massa experiència, però bueno, l'experiència s'adquireix, i ens deia una inversió impressionant de calés de pessetes d'aquell temps. Tot plegat, que com acaba la història, doncs, cremant de tot. Una reconvertir-ho en una incineradora i encara funciona. Sol dir, bueno, dioxines i tota la festa, no? Contaminació, tota la que vulgueu i més. I què seguim fent els pagesos? Doncs important el fet de les comarques veïnes, sobretot el Vallès Occidental i l'Oriental, que sí que hi ha granges i que no saben què fer-ne dels temps perquè els hi sobra, i mira, tot el que els hi traiem, els hi va haver l'hora de justificar les hectàrees que necessiten. Va, això, tot això es justifica el mateix, no vol dir que sigui real. En el cas nostre sí que és real perquè els hi comprem el temps i per tant el gastem. I per tant, si siguem un paper, és real. Però vaja, jo diria que el conjunt de l'agricultura, sobretot la del sequer, agricultura de sequer, cereals, lleguminós, etc. de Catalunya, és deficitària en matèria orgànica. I no és el mateix gastar en matèria orgànica, com deia Josep, que gastar en els químics. No és el mateix. I l'efecte no és el mateix. Un any de sequera rigorosa, un cereal, per exemple, que en comptes de dos químics s'hi hagi posat matèria orgànica en quantitat, aquest cereal resisteix perfectament la sequera. No? La textura del terreny varia, el conreu pot ser ecològic, perquè no s'utilitzen lots químics, etc. No? Però, és clar, què és el que ha passat aquests darrers 40 anys? Que el sistema d'integració, en què d'integració ja n'hi havia abans de la guerra. El pare m'explicava, era de la Llorquina, que els pagesos pobres, més que pobres, no podien comprar vedells per engreixar i venia un tractant de bestiar i et posava els vedells. Se deia posar el bestiar. I què feia? Tu no l'havies de pagar, l'havies d'alimentar, l'havies de cuidar, l'havies d'engreixar i llavors cobraves un tant per cap. Per cap engreixat. I és el que es fa ara. És el que es fa ara, amb la diferència que, a més, ara l'integrador t'hi posa el pinso, no? Perquè abans de la guerra era sense pinso,
era amb el jazz, pel que podíem recollir pels marges de l'explotació i pel bosc també, i ara no. D'aquest primitiu model petit de manera d'integració s'ha passat a l'era del pinso, a la gran integració del cicle de carrera, que és la fàbrica de pinso, la propietat dels propietaris del bestiar, que t'hi posen el pinso, el pagès que figura legalment com a autònom, quan realment d'autònom no en té res, perquè si treuen els vedells o els garrins, doncs quedes amb la granja, la hipoteca de la granja i el pacte de la fam. No? Per tant, és un bon invent que no existeix en lloc més del món, és un invent que hauria de genuïnament ser de la gran integració, eh? No d'aquella d'abans de la guerra, petita, no, la gran integració. Hi ha aquests quatre anys integradors i algun més no tan gran. Aquests quatre són autèntiques multinacionals i són els que decideixen què es fa o deixa de fer en el sector ramaders. Interessa produir bestiar a baix preu i la integració ho fa possible perquè l'integrat és un assalariat sense salari, sense sou, que s'ha de pagar la seva pròpia seguretat social, que ha d'amortitzar, pagar les amortitzacions de la granja, tot i totes les inversions, i a més, ja s'ha dit, desfer-se del cent dels polits de la merda, en definitiva. No? Hi ha solucions? Clar que n'hi ha. La primera és canviar el model. És a dir, que la ramaderia torni a ser com abans, granges més petites, escampades per tot el territori i lligades a l'explotació agrària. D'aquesta manera, el pagès, i més ara, el centre de Santa Rosa de Forca, que hi ha tractors, que hi ha remolcs, escampadors, que no és... Ostres, jo em recordo com vam començar els anys 50, ho feien un metge pel mar. I era dur, molt dur. Ara, hi ha una mecanització que fa possible, doncs, el gran consum de temps de matèria orgànica o de compostatge. Quina vantatge del compostatge? Que es pot transportar més distància un cop més baixes. Ells com a transportem del Vallès, perquè mira, són 30 quilòmetres o més, són 30 quilòmetres, i té un cost encara una mica raonable, jo penso que és car. Però ho podem fer perquè la distància és curta. Però plantejar-te transportar fins crus, fins de granja crus, 70 o 80 quilòmetres, més la tornada, és inviable, no? En canvi, si es fes un compostatge de ben fet, es podria transportar a molta més distància. I per tant, l'aprofitament podria ser total. No té per què això, que s'ha estudiat. No té per què ser inviable ni haver-hi excedents si es compostessin els temps. En seguiria molt tard. Però, paral·lelament, l'increment del consum de temps de compost i baixant el consum de dos dies. I per tant, em sembla que de cara a aquesta idea que no és cap utopia, que no és cap somni del conreu ecològic, ostres, és un dels problemes, justament, és el poder utilitzar productes químics. I amb això, diria que una part del problema es resol. Jo, a més, amb els meus fills que fan més anys que ho fan, que fan el conreu ecològic, a Palafolls, que des d'aquí utilitzen molta matèria orgànica, se'ls han acabat els problemes d'infecció de sòl. S'han acabat. I l'explicació científica segur que hi és, jo la intueixo, però segur que hi ha científics que ens diuen el per què exactament, què funciona, què canvia incorporant matèria orgànica al sòl en grans quantitats i eliminant els pesticides i els adobs químics. No? Per tant, el futur el tenim, el futur és possible, el que passa és que, com sempre, el problema és polític. Per què dic que és polític? Perquè al darrere hi ha un conflicte d'interessos. Lògicament, la integració és un negoci. Produir grans quantitats de carn sense mirar massa la seva qualitat a preus baixos fa possible que hi hagi una indústria de transformats, de
vol dir molt competitiva, molt competitiva, que tant amb ell mig no fa sortir, no s'ha de fer una merda, les proteïnes que mengen aquests animals en forma de pinso són gairebé totes d'importació, perquè aquí es produïm molt poc país i menys soia, no? I per tant, tot això s'ha d'importar, perquè és el nou accent divert de les cases, com que és evident, no? Hem passat a ser el nombre one, però amb un cost, amb un preu i amb un seguit de contradiccions que ningú no es planteja. Jo tinc molt clar que la independència, el conflicte d'interessos, pot ser inspirat, lògicament, això que vam saber que ara està de mort, i de desaparèixer, no? Però això pot ser inspirat, i serà la responsabilitat nostra, a partir, primer de tenir un clar, segon, de ser capaços de mobilitzar i actuar com a grup de pressió, ho canviarem o no ho canviarem. Si ens està bé així, si ens hi ha dormit, les contradiccions aniran per actuar, reproduint. No? Jo això ho tinc més clar que l'aigua. Les coses no passen perquè sí. És un contrasentit que la poca part de la poca producció i la tintura de producte ecològic va ser l'exportació. Sí, vol dir que el consum aquí està pujant dècimes cada any i no es nota, no es nota gaire. Dius, per què a Alemanya va fer un salt espectacular en 4 anys? Ostres, per una qüestió política. Els socialdemòcrates, per altra vegada, van governar abans que arribés la Merkel. Van perdre la majoria absoluta, van haver de pactar amb els verds en el seu programa duien temes molt espectaculars com eren les centrals nuclears, però en duien un altre que aquí no se'n va parlar tant, perquè penso que era tant més important que les centrals nuclears. I és que l'Estat havia d'incentivar obligatòriament el consum d'aliments ecològics a tots els menjadors públics. És a dir, els menjadors que directament o indirecte depenien de l'Estat. I aquí anava des de l'exèrcit, les escoles, els bombers, els hospitals, un llarg, etc. Esclar que en 4 anys es va triplicar i quadruplicar el consum ecològic. I tant que sí, però hi va una decisió política al darrere. I a més, el pot fer pedagogia, i es va explicar a la gent el perquè, i els nanos de l'escola, escolta, si els convences, després, quan arriba a casa, t'atabalaran o t'atabalaran els pares, eh? És que començar a les escoles és genial, és el que s'ha de fer. Però allò ho han fet seriosament. S'ho ha reconsiderat tan seriosament que ara els alemanys no tenen prou producció ecològica. Els hi ha augmentat tant, que no produeixen prou i l'han d'importar. Catalunya, Andalusia, com deia, allà la normativa és molt baixa, molt baixa. I si els digues aquí, els diria, uau, no els hi pot jugar amb això, és la producció ecològica, i has de creure en això. Has de creure, i això vol dir fer-ho bé. I jo he procurat que és possible fer-ho bé. I dic, però els meus fills i companys, tots són jovenots que fan ecològica del Maresme, i la major part no són fills de pagesos, són nois urbanites, de procedència urbana, que han estudiat, evidentment, que han anat a una escola d'agricultura, però que, bueno, que tenen problemes, tenen greus problemes, perquè, clar, els que són fills o nens de pagesos, el tema principal, que és la terra, el tenim de sol, tenim de sol per herència, però ells no. I mentre a Mataró hi ha terra abandonada, que seria comprovat, però està abandonada perquè està en mans d'especuladors, no que especulés legal aquí, doncs no passa res. Doncs allà hi podríem encabir 25 o 30 de pagesos ecològics, o no ecològics, però prioritàriament ecològics, no? I no hi ha manera, no hi ha manera, quan intentar fer un petit banc de terra a nivell municipal, la complicitat de l'Ajuntament, quan hi havia perdut la majoria absoluta i va nomenar el regidor d'Urbanisme en Salvador Milà, i va coincidir això amb la revisió del Pla d'Urbanació de Mataró, i vam dir, doncs ja és la nostra mica, fotem mà. I sí, va venir i tal. Clar, els altres ho van fer amb els tribunals i va guanyar.
van guanyar. Per sort, no ens van poder tombar la revisió del pla d'ordenació, que desclassificava unes 500 hectàrees de regadiu que eren urbanitzables no programats des de feia 30 anys, però que ningú no podia, havia pogut impulsar el pla d'ordenació perquè no tenien majoria. O sigui, per sort, durant aquests 30 anys, els pagesos conservaven la majoria i per tant, es va mantenir, tot i la seva política, es va mantenir com a zona agrícola. Però els que van comprar, creient-se que requalificaria allà i que per tant es podria edificar per aquests terrenys, doncs encara conserva les esperances planetàries difícilíssim, molt difícil, no? Per ser adequat, per aquesta requalificació que hi ha en aquestes 200 hectàrees. Bé, i jo penso que tot és il·lusió, sempre i quan es vulgui remoltar pel moment, esclar, que els temes conflictius es vulguin afrontar. I totes aquestes qüestions que al darrere hi ha interessos econòmics, ostres, costa. Però no és impossible. Sempre nosaltres, amb la gata incorrecta, l'arquitecte, quan anem a fetxades, ens agrada posar el model francès, perquè és un model, de certa manera, reformista. I em refereixo, ens referim al pacte, al gran pacte que es va fer el 1960, al començament del govern de la cinquena república, del primer govern de la cinquena república, que com recordareu, el va fer el general, el general de Gaulle, que en el temps va ser d'esquerres, de dretes, no, els militars no costumen ser d'esquerres dels controls, no, a més, perquè són uns demagogs i poca cosa més. Doncs el gran pacte amb el Legat Pisaní, que va ser el gran ministre d'Agricultura, en un govern de concentració on hi eren tots els partits polítics, doncs la gran pacte va consistir en altres coses, en evitar l'especulació, en crear la certesa, un pacte de terres. Clar, aquest pacte de Catalunya, totes aquestes coses no passen, que vol dir que aquests nois que han estudiat agricultura i que a més, convencionalment, no volen fer qualsevol mena d'agricultura, volen fer ecològica. I la ramaderia també, hi ha uns que tenen gallines allà, i els tenen un gallinet, i més com abans, no? I fan ous i llaces ecològiques, no? Doncs, bé, hauria de ser el primer que hauria de sortir del Parlament de la Catalunya Independent. I jo ja proposava ara, és que no el temps, perquè si suposem que hi hagués la voluntat política d'aprovar-ho, que jo ho dubto, però suposem que hi fos l'endemà, o potser no, potser el dia abans de que ho aprovés el Parlament de Catalunya, ja aniria el Constitucional. Com va passar el 34, amb una llei de contracte que correu, que no anava a afectar per res, els terratinents andalusos, o castellans o estranyers, perquè era una llei pensada en les situacions de Catalunya. I mireu si estava pensat per a totes les coses de Catalunya, que la Unió Democràtica, que tenia diputats al Parlament de Catalunya, s'havia fundat, igual que Esquerra Republicana, s'havia fundat el 31, no? La Unió Democràtica hi va votar a favor d'aquest llei. No devia pas ser una mala llei, però la gent d'ordre, alguns d'ells, els il·legals, grans serpents, doncs hi van votar a favor. Va, doncs, aquesta és la feina que tinc per fer. L'important és tenir clar el model que volem defensar i després fer estratègia i buscar aliats per aconseguir-ho, perquè no, vegem-ho, som quadrats, si no oblidem el 1% de la població activa. No hi haurem un bon tros, eh? I, per tant, aquí hem de canviar el discurs. El discurs de reivindicar una política agrària, entesa només com un seguit de mesures per fraccionar i millorar el treball del pagès, és a dir, mesures de política adreçades a la pagesia. No, no, hem de canviar el discurs. Política alimentària. Els pagesos, els ramaders, produïm aliments. Discutir la qualitat d'aquests aliments i la seguretat alimentària no és una qüestió només nostra, sinó de tota la ciutadania que menja carn. I, per tant, democràticament, s'ha de ser al debat i dir que volem menjar. Volem menjar, menjar escombraria, a canvi que sigui baratíssim, que només dediquem el 15% dels ingressos d'una família per l'alimentació, o volem, en comptes de gastar el 15%, gastar-ne el 22 o el 23, que no caldria més, una mica més, però a canvi de garantir qualitat,
seguretat, diversitat també, hem de diversificar encara més per evitar contradiccions com és que determinats aliments frescos vinguin de les antípodes. No té sentit, és absurd, d'ecològic no entenem. Bé, productes ecològics a l'altre cap del món. Però si sumem la contaminació del transport i tal, d'ecològic, que té el nivell fort, no? Potser sí que la producció és, però hi hem de sumar tot l'altre, no? I per tant, jo penso que ens podem sortir. Què hem de fer? Primer tenir un clar de nosaltres, eh? Tenir un clar de nosaltres perquè el tema de les dejeccions ramaderes hi ha conflicte d'interessos a vegades entre els propis pagesos. I molts dels integrats, que són la majoria, tenen por. Tenen por de què? De quedar-se sense feina, no? Per tant, primer, tenir un clar de nosaltres i després, fer aliats. Després, finalment, platacar. I què volem? No volem, en volem un altre. Serà fàcil, no. Impossible, tampoc. Vostè de problema.